Molt bé. Bona tarda a tots i a totes. Donem inici a la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament del mes d'octubre. Concret, òbviament, comencem la sessió preguntant si hi ha alguna esmena a les actes. No? Per tant, les donem per aprovades. Senyor secretari, passem al punt número 2 i 3, que és el que es fa el control i fiscalització del ple pels òrgans de govern de la corporació. Endavant, senyora secretària. Hola, bona tarda a tots i a totes. El punt número 2 es donaria a compte al ple municipal de les actes de les sessions de la Junta de Govern local dels dies 2, 9, 16, 23 i 30 de setembre, que han pogut ser consultades per tots els regidors i regidores. I el punt número 3 es donaria a compte de les resolucions de l'alcaldia, regidors i regidores delegats, adoptats també en els períodes que han pogut ser objecte de consulta pels regidors i regidores. Moltes gràcies. Passem a la comissió informativa de l'àrea de Govern i Economia. En concret, el punt número 4 és el dictamen a partir del qual es proposa l'aprovació inicial de la modificació de les ordenances fiscals per l'exercici 2015. Endavant, senyora secretària. Bé, en aquest punt el que es proposa és a la vista de la documentació preparada pel Servei de Planificació Econòmica, que incorpora la modificació del redactat de diferents ordenances fiscals, així com els estudis econòmics financers que sustenten les quotes i tarifes previstes en aquestes ordenances. En primer lloc, aprovar inicialment la modificació de l'Ordenança General de Gestió, Inspecció i Recaptació dels Ingressos de Dret Públic Municipal, d'acord amb el text que figura a l'expedient. En segon lloc, aprovar inicialment la modificació de les ordenances fiscals reguladores de l'impost sobre béns immobles, impost sobre vehicles de tracció mecànica, impost sobre l'increment de valor de terrenys de naturalesa urbana i impost sobre activitats econòmiques, també de conformitat amb el text que consta a l'expedient. En tercer lloc, aprovar inicialment la modificació de les ordenances reguladores de les taxes que són les següents: taxa per la prestació de serveis administratius i tècnics i expedició de documents administratius, taxa per serveis urbanístics, taxa per prestació de serveis d'intervenció administrativa en l'activitat dels ciutadans i empreses sotmeses a prèvia llicència, comunicació prèvia o declaració responsable i controls posteriors a l'inici de les activitats, taxa per llicència d'autotaxis i altres vehicles de lloguer, taxa de cementiri municipal, taxa per la recollida, tractament i eliminació d'escombraries domiciliàries i altres residus municipals, taxa per retirada de vehicles abandonats o estacionats defectuosament o abusivament a la via pública i per retirada de béns mobles de la via pública, taxa de llicències de tall i ocupació de la via pública, taxa per l'estacionament de vehicles de tracció mecànica a les vies públiques municipals, taxa per l'ocupació de terrenys d'ús públic amb mercaderies, materials de construcció, runes, tanques, puntals, extintors, bastides i d'altres instal·lacions anàlogues, taxa per l'ocupació de terrenys d'ús públic amb taules i cadires amb finalitat lucrativa, taxa per l'ocupació de la via pública amb activitats, taxa per l'ocupació de béns de domini públic amb llocs de venda i publicitat, taxa per l'obertura de sondatges o rases en terrenys d'ús públic i qualsevol remoguda en la via pública del paviment o de les voreres, taxa per ensenyaments especials, establiments municipals i serveis escolars, taxa pels serveis d'inspecció sanitària en general i serveis de sanitat preventiva, taxa per l'homologació d'empreses del sector privat a la gestió de residus municipals a Granollers i altres serveis mediambientals i taxa per l'aprofitament especial del domini públic local a favor d'empreses explotadores de serveis de subministraments d'interès general. Així mateix, es proposa al ple aprovar inicialment la modificació de l'ordenança fiscal de contribucions especials, de conformitat amb el text que figura a l'expedient, i exposar al públic tots aquests acords durant el termini de 30 dies hàbils mitjançant la publicació dels corresponents anuncis al butlletí oficial de la província, tauler d'edictes, a un diari de major difusió a la província, tenint en compte que durant aquest termini es podran presentar les al·legacions, suggeriments que s'estimin adients i si no es presentés cap suggeriment ni reclamació o al·legació, aquest acord esdevindria aprovat definitivament sense necessitat de nou acord plenari, sense perjudici de procedir a la seva publicació en els butlletins oficials corresponents. Moltes gràcies, senyora secretària. Em farà la presentació de la regidora, senyora Ortego. Endavant, senyora Ortego. Gràcies, alcalde. Bona tarda. Iniciem ara un debat important, ja que el que avui aprovem determinarà quins seran els impostos i taxes que s'aplicaran a la ciutat de Granollers durant l'exercici 2015. Per començar, m'agradaria remarcar que quan vam elaborar la proposta del text per part de l'equip de govern, vam tenir clar que aquesta havia de complir tres objectius que havíem de ser capaços d'equilibrar i que ens havien de servir per prendre determinades decisions. D'una banda, la voluntat de continuar tenint una pressió fiscal moderada a nivell del que és fiscalitat municipal.
D'altra banda, una preocupació també pel manteniment de la bona salut financera també de la hisenda municipal i, en tercer lloc, mantenir el nivell de serveis que presta l'Ajuntament. Amb aquestes tres premisses, també calia analitzar el context en què s'aplicaran aquestes taxes i aquests impostos i, per tant, calia fer una nova reflexió al voltant de la crisi econòmica i de les seves terribles conseqüències. Encara és elevada la xifra d'aturats. Encara massa famílies amb tots els seus membres a l'atur i encara molts granollerins i granollerines que ja han esgotat els seus subsidis d'atur i els ajuts familiars. Així, a més, no es detecta tampoc un increment d'activitat econòmica ni a nivell comercial, ni industrial, ni en el sector de la construcció. I, per tant, no podem esperar un increment d'ingressos que es deriven d'aquestes activitats. Per últim, a més, calia també tenir en compte que en el marc del finançament dels ens locals seguim en un moment d'incerteses respecte als recursos que aportaran altres administracions a determinats programes, però també amb el propòsit de no voler renunciar per part de l'Ajuntament a prestar determinats serveis i fins i tot a seguir impulsant polítiques socials i econòmiques malgrat encara no siguin de la nostra competència. Amb tot això, en aquest context, la proposta que vam plantejar des de l'equip de govern és la de no aplicar cap increment per tercer exercici consecutiu en la pràctica totalitat d'impostos i taxes municipals. Pel que fa a l'IBI, com saben, es segueix aplicant l'increment del 10% que va imposar el govern de l'Estat i que es ve aplicant des del 2012. En aquest impost sí que es mantindran les bonificacions per a famílies nombroses que no arribin a determinats llindars d'ingressos, així com les bonificacions per instal·lacions de sistemes d'aprofitament tèrmic o elèctric d'energia solar. L'impost de vehicles tampoc s'incrementa i es mantenen les bonificacions per a vehicles híbrids, bimodals o poc contaminants i que, com saben, van des del 50% fins al 75% de bonificació. Tampoc s'incrementen les plusvàlues i només destacar que per tercer any l'obligat a pagar-la en els processos d'execució hipotecària o de dació en pagament serà l'entitat financera que s'adjudica la finca. La taxa d'escombraries domiciliàries no s'incrementa i continuen en vigor les bonificacions del 50% o del 100% per aquelles llars amb dificultats econòmiques, ciutadans beneficiaris de rendes mínimes d'inserció, pensionistes amb pocs recursos, persones amb menys valideses. Consolidem també els canvis realitzats l'any passat en la taxa d'activitats per a activitats innocues i que van suposar rebaixes d'entre el 50 i el 74%. Aquest és a grans trets el contingut de les ordenances fiscals per a l'exercici 2015. Aquest cop, però, lliguem en aquesta proposta un compromís a nivell pressupostari i és que, donada la complicada situació econòmica de moltes famílies granollerines, des de l'equip de govern adquirim el compromís de reservar una partida pressupostària per subvencionar l'IBI, tot o en part aquelles famílies que per la seva situació econòmica no en puguin fer front. Ens comprometem a reservar una partida de 100.000 euros i esperem poder establir els requisits i els criteris d'otorgament amb la resta de grups municipals, tot constituint una comissió o un grup de treball que pugui elaborar una proposta. Aquesta, com deia, és una mesura que té caràcter pressupostari, però que en tot cas volia deixar molt clara perquè és un compromís en ferm que d'aquí a poques setmanes podran veure materialitzat en la proposta que farem de pressupost de cara a l'exercici 2015. Pel que fa a aquesta mesura, els hi haig de dir que crec que tots els grups l'han valorat positivament, tot i que potser hi hagi altres decisions del conjunt de proposta d'ordenances que poder no hagin compartit. Aprofito també per agrair les aportacions fetes per tots els grups en aquesta proposta inicial que vam fer. Però també haig de dir que moltes de les propostes que vam rebre no anaven acompanyades del corresponent estudi econòmic respecte a quina és la repercussió de les mesures proposades en la recaptació i, per tant, quina era l'afectació a nivell d'ingressos municipals. Altres propostes no les hem pogut ni tan sol estudiar perquè la llei no permet la seva aplicació i altres les hem descartat perquè a l'hora de traduir-les en xifres realment parlàvem d'imports poc significatius com alguns grups a l'hora de fer números ens han reconegut. M'hagués agradat per part d'alguns dels grups que haguessin fet una valoració positiva de la nostra proposta en general i dels nostres arguments, que valoressin el fet de congelar impostos i taxes per tercer any consecutiu amb els objectius dels que he parlat a l'inici. Finalment, en alguns casos no ha estat així. Més endavant, en un segon torn, podem comentar de manera més concreta alguna de les postures, però que per nosaltres sí que m'agradaria remarcar que era
essencial situar-nos en una posició que ens permetés reeditar el pla de xoc o mesures similars d'estímul a l'activitat econòmica i a la contractació. Gràcies. Moltes gràcies. Obrim doncs el torn d'intervencions per part d'Acció Granollers. El senyor Mur, endavant. Gràcies, alcalde. Bé, nosaltres transmetre-li a la regidora que sí que valorem l'esforç que han fet. És cert que algunes de les propostes que nosaltres havíem fet i s'ha pogut demostrar en quant a bonificacions tenien un impacte menor. Feu esment de la manca d'estudi econòmic, precisament nosaltres havíem fet un reguitzell de preguntes per obtenir aquesta informació, que no se'ns han contestat fins, en fi, no tenim resposta encara, però que en tot cas, com que van arribar molt tard, puc en tot cas justificar que no hi hagi la resposta, però que quan hem fet les nostres propostes sí que hem demanat també què impactava, què implicava aplicar aquelles propostes. Per tant, sí que havíem demanat, per dir-ho d'alguna manera, aquest estudi econòmic. Nosaltres aquest estudi econòmic, com es pot imaginar, des de l'oposició no el podem fer, no tenim les dades, però això les vam demanar per saber si les nostres propostes tenien sentit o no, donat que en aquest sentit hi ha un cert desconeixement del que fem i del que no fem. Però, en tot cas, des d'Esquerra Republicana el que hem intentat és que aquestes ordenances mantinguessin un contingut, diguem-ne, social, i en aquest sentit les nostres propostes anaven, per dir-ho d'alguna manera, a millorar bonificacions que hem de reconèixer i dir clarament que ja també s'estan aplicant. Simplement, en alguns casos era un tema de llindars, en alguns casos eren temes doncs, de fixar unes rentes diferents perquè se'n poguessin beneficiar els ciutadans. Tot això semblava que en el fons impactava en la recaptació i impactava de forma molt lleu en la butxaca de cada ciutadà. Per aquesta raó hem acceptat que aquestes propostes majoritàriament doncs, no prosperessin, tot i que estan reflexades en les ordenances, perquè l'any passat ja s'hi van incorporar. Simplement anàvem a millorar una mica. El que sí valorem molt positivament és el fet de que aquestes persones que tinguin dificultats de pagar l'IBI doncs s'hagi buscat un mecanisme per ajudar-los a que això sigui possible, perquè entenem que via bonificacions doncs hi ha lleis que ho prohibeixen malauradament, unes lleis que ens hauríem de revisar tots plegats, i en tot cas s'han de buscar camins alternatius per poder ajudar les persones que en aquests moments estan passant-ho malament, i per tant en aquest sentit doncs agraïm que hi hagi hagut aquesta iniciativa de decidir pressupostar unes subvencions per donar suport a l'IBI. Nosaltres teníem un tema que ens era important, que era el tema de l'expedició d'informes d'arrelament social que afecta a la gent immigrada que ha arribat al nostre país i que té un cost, que era un cost francament no exagerat, però que per a aquestes persones sí que era un cost important, i hem arribat a un acord amb l'equip de govern de que aquesta expedició d'aquest informe no tingui cost, i en tot cas aquest cost, a més a més, aquesta gratuïtat es mantingui sempre que la petició d'informes sigui cada 6 mesos, perquè a vegades aquests informes doncs, no serveixen i se n'han de fer de nous. Per tant, com que hem vist que aquestes ordenances, en definitiva, que són l'eina que tenim, els ajuntaments i les administracions públiques per d'alguna manera incorporar els diners per llavors poder fer l'activitat que toqui a la ciutat i oferir els serveis que toquin, hem vist que hi havia un esforç important per part de l'equip de govern. A la nostra posició aquest any serà votaria a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Mur. Té la paraula el senyor Casas Noves. Sí, gràcies, alcalde. Per començar, sobre la intervenció de la regidora, quan ha parlat del compromís d'aquest equip de govern de fer una partida de 100.000 euros en els pressupostos, és una partida que no té a veure amb el que debatem avui, tot i que implica les ordenances i taxes que s'aprovaran avui, el que podrem fer després en els pressupostos, sinó que és una mesura que debatrem en els pressupostos o en una comissió, com ha dit, que vol que parlem tots els grups. Jo, no podia ser d'una altra manera, ens satisfà el grup d'Iniciativa Verds Esquerra Unida aquesta mesura, perquè ja l'any passat amb aquestes mateixes dates
i després, durant les converses que vam tenir per al pla de xoc d'aquest any, va ser una de les propostes que va fer el nostre grup. Els voldria recordar que nosaltres el que vam proposar era subvencions per a unitats familiars que tenen tots els seus membres a l'atur, però que encara tenen alguna mena de prestació, i el que els dèiem era una subvenció entre el 10 i el 50% de l'import de l'IBI, en funció dels membres de la unitat familiar i el valor cadastral de l'habitatge, així com un bonus d'un 10% en cas de la unitat familiar compti amb un o més membres amb discapacitat. Continuant amb la línia d'aquesta subvenció, el que vam proposar era una altra subvenció per a unitats familiars que tenen tots els seus membres a l'atur i no tenen prestació. Aquesta entre el 50 i el 90% de l'IBI, en funció també del valor cadastral de l'habitatge i la unitat familiar. I després una subvenció per a unitats familiars que han estat desnonades amb el 100%. Ens satisfà, com li hem dit, que aquest any, després d'haver-ho proposat dues vegades al nostre grup, l'equip de govern agafi el compromís de cara a pressupostos al desembre incorporar una partida de 100.000 euros. Parlant del que són les ordenances, entenem que és un bon punt de partida que el no incrementar la pressió fiscal dels ciutadans i ciutadanes de Granollers, donada la situació actual que estan patint bona part de la ciutadania amb la crisi. El nostre grup voldria unes ordenances fiscals més justes. Avui tornarem a parlar de tarifació social. Fa 3 anys que els anem fent propostes sobre la tarifació social. El primer any ens van dir de crear una comissió per estudiar el tema i la veritat és que mai es va crear, tot i que la van reclamar. I simplement parlem cada octubre quan li presentem les nostres propostes. Des d'Iniciativa Verds Esquerra Unida volem un sistema que a l'hora de fixar el preu dels serveis municipals tingui en compte la renda i la unitat familiar. Qui guanya més, paga més, i qui té uns ingressos inferiors i una situació personal més precària, paga menys. La tarifació social es pot aplicar a qualsevol taxa o preu públic, i tot i això, aquests 2 darrers anys el nostre grup s'ha centrat en les escoles bressol. La nostra proposta es podia aplicar als serveis d'escolarització bàsica i de menjador, quedant exclosos inicialment els serveis d'acollida matinal i de tarda. Partint de la quota actual, que és de 167 euros mensuals, la nostra proposta era una baremació que va dels 32 euros fins als 195 euros. Adaptant les quotes de les famílies segons la seva capacitat econòmica, amb l'objectiu de permetre la funció social de les escoles, en tant que són serveis públics que han d'estar a l'abast de tothom i reivindicar la funció socialitzadora i educadora que desenvolupen les escoles bressol. Un altre any ens trobem amb un equip de govern gens receptiu a l'aplicació de la tarifació social, i l'única excusa que sentim a dir a la premsa i en persona és que seria una mesura complexa d'aplicar i que l'Ajuntament ja bonifica 58 dels 216 alumnes. Miri, ens sembla molt bé bonificar, però són models molt diferents. Un bonifica i la tarifació social fa que, com li he dit abans, que qui guanya més, paga més. I qui té uns ingressos inferiors i una situació personal més precària, paga menys. Mesura complexa. Doncs igual de complexa deu ser per la quinzena d'ajuntaments que ja ho apliquen. O és que per atorgar les bonificacions no es fan cap tràmit, no demanen cap document o informe als serveis socials. Potser li donen el primer que ho demana sense més. En veritat que no? Doncs tant per un model com per l'altre calen uns tràmits. No serveix l'excusa de seria complexa. Simplement diguin que no és el seu model. Això sí, ens sorprèn que l'equip de govern, que s'entén que és d'esquerres, no vulgui ni sentir parlar. I en canvi, el senyor Àlex Astre manifestés al ple de l'estat de la ciutat que li semblava una proposta encertada. La nostra proposta continua sent d'aplicar la tarifació social a les escoles bressol per continuar implantant-la a tots els serveis de cultura, educació, esports, serveis socials i altres que tenen associat un preu públic. També ens varen proposar, en les reunions que varen tenir, que donada l'aplicació del Reial Decret de Llei del 20/2011 del 30 de setembre de mesures urgents en matèria de tributària, pressupostària i financera del Govern Central del Partit Popular va comportar, com ha explicat abans la regidora, un increment del 10% de l'IBI pels granollerins i granollerines.
s'apliqués una reducció del coeficient que s'aplica a aquest impost. Es van dir que enteníem que amb la congelació d'aquests darrers anys ja s'havia compensat una part, però calia fer una reducció del coeficient per tal de tornar al punt inicial i eliminar aquest increment injust que repercuteix en els ciutadans de Granollers. En el seu dia, la majoria de grups d'aquest plenari, inclòs l'equip de govern, varen rebutjar la intromissió del govern de l'Estat espanyol a l'autonomia financera dels ajuntaments i la injustificada contribució que hauria de fer la ciutadania en aquesta matèria. Però sembla que una cosa és dir-ho i una altra fer-ho. Com a mínim, això sembla quan l'equip de govern rebutja baixar el coeficient, deu ser que també pensen que és una mesura complexa d'aplicar. Gràcies. Gràcies, alcalde. En primer lloc, diré a la senyora Areva que sí que valorem el que no s'apugin els impostos, però no hi ha prou, i no hi ha prou per la situació econòmica de què ens trobem. Llavors, entrant en matèria, de les propostes que, como viene siendo habitual, hemos hecho al equipo de gobierno y en la reunión que hemos mantenido con este, no nos han aceptado ninguna, a pesar de dirigidas la gran mayoría a colectivos más desfavorecidos, pero ya no nos extraña, es norma de la casa. Son muchas, demasiadas las personas con pocos o nulos recursos y esto hace que difícilmente puedan cubrir sus necesidades en materia social, educativa y sanitaria. Como los más de 5.600 parados que tenemos en nuestra ciudad, de los cuales más del 50% no reciben ninguna prestación. Por eso hemos pedido bonificaciones en IVA, alcantarillado y basuras y que quede exento el pago del servicio de teleasistencia por ir dirigido, como todos sabemos, a un colectivo al que le es imprescindible este servicio, entre otros. Hemos de reducir los gastos innecesarios como inversiones que no tengan un impacto directo en la mejora de la calidad de vida de la ciudadanía o en la mejora de la ciudad. Son muchos los recortes que nos viene aplicando la Generalitat y que han generado que el Ayuntamiento tenga que cubrir necesidades cuya competencia no es de ámbito local. Además de esto, el pago de las ayudas derivadas de la Ley de Dependencia está retrasado sobremanera, pero, y para asombro de muchos, la Generalitat sí tiene dinero para aquello que es ilegal. Nuestro ayuntamiento debe reclamar el cobro de más de 7 millones de euros al gobierno de Cataluña, puesto que esta deuda que la Generalitat tiene contraída con nuestra ciudad nos provoca problemas financieros y también que el ciudadano tenga que pagar más impuestos. Este ayuntamiento, al finalizar los ejercicios fiscales de los últimos años, presenta un superávit de varios millones y será debido a una buena gestión, como ustedes bien dicen, pero lo importante son los impuestos que pagan los ciudadanos. Por tanto, solicitamos rebajas en los impuestos y tasas, sobre todo para aquellos colectivos más necesitados y vulnerables. Por otra parte, la situación de endeudamiento y déficit en la que se encuentra la mayoría de ayuntamientos hace que no se pueda solicitar una bajada generalizada de impuestos y tasas, pero este problema no lo tiene el Ayuntamiento de Granollers, pues tenemos año tras año superávit y una deuda moderada. Por tanto, este ayuntamiento sí puede y debe bajar tanto los impuestos como las tasas que se aprueban hoy. El superávit que se viene produciendo, en parte, es debido al incremento de un 10% del tipo de gravamen del IBI que se aplicó en el 2012 y que seguirá así hasta el 2015. Por consiguiente, bajemos impuestos y tasas para que los contribuyentes dejen de pagar tanto dinero a las arcas del ayuntamiento y puedan destinarlo a atender sus necesidades. No puede ser que el ayuntamiento haga de banquero de nuestro dinero, para eso están las entidades bancarias. Mejor que el dinero lo tengan las personas. Gracias. Muchas gracias por como ya se unió. Endavant. Sí, gracias, señor alcalde. Bé, en contestació a la senyora Ortego en relació a les ordenances fiscals de 2015, hem de ressaltar que efectivament doncs, no hi ha increment, com ha dit, no hi ha increment de l'IBI, però m'agradaria fer una mica de recorregut històric de l'IBI, que ja s'ha comentat a altres companys, però que em sembla oportú comentar. L'IBI, que és l'impost cabdal de les nostres finances municipals, si ens atenem als tipus de gravament de l'any 2011, teníem un tipus de la banda alta, sabem que el tipus oscil·la del 0,60 a l'1,10, teníem un tipus del 0,944, s'incrementa un 3% a les ordenances fiscals del 2012 fins al 0,972 es manté 2013, 2014 i 2015. Certament es manté, es congela, però nosaltres el que diem és que hi havia recorregut
precisament quan s'aplica per al Partit Popular el Real Decret Llei 20-2011 l'increment del 10% de l'IBI, i havia recorregut per tornar al tipus impositiu del 2011 i rebaixar un 3% el tipus impositiu. En plena, vostè ho ha dit abans, és a dir, textualment deia no es detecta activitat econòmica, no s'espera un increment d'ingressos, estem en una crisi econòmica i de terribles conseqüències, paraules de vostè, senyora regidora. Home, si estem amb aquestes terribles conseqüències, doncs per la millor política social que es pot fer és una mesura que afecti a totes les persones, a totes les famílies dels ciutadans de Granollers, i era reduir el tipus que ja teníem, perquè això sí que ho marcava la llei, el Real Decret Llei 20-2011, reduir fins al tipus del 2011, aquest 0,944, cosa que no es va fer. Però ens sorprèn encara una qüestió, i és que jo crec que vostè, com segurament se li ha passat o ho té en compte, però avui no ho ha dit, hi ha una qüestió molt important pel 2015 que afectarà els ciutadans de Granollers. D'acord que el que vaig a dir no són mesures preses pel seu equip de govern, però que estan al projecte de llei de pressupostos pel 2015, i és que es preveu un increment dels valors catastrals de l'IBI en funció de la valoració de les ponències dels valors catastrals, que en el cas de l'Ajuntament de Granollers, si no recordo malament, és de l'any 98, es preveu un coeficient d'actualització de l'1,10. Per tant, no hi haurà congelació, hi haurà congelació perquè el seu equip de govern ha decidit això, ja els hi he dit que aquí havia recorregut per reduir això pel 2015, això es podia fer el 2012, el 13, 14, aquí també per les ordenances fiscals del 2015, de reduir el tipus, aquest 3%, una altra cosa és l'impacte econòmic, i aquí estic d'acord, però per valorar els impactes econòmics, i ho he dit abans altres companys que m'han precedit, ens hem de sentar i hem de veure aquest impacte econòmic i si les finances ho permeten, que creiem sincerament que sí que ho permeten, o almenys en gran mesura. Per tant, s'ha de dir això, és a dir, sí que estem parlant, insisteixo, vostè ha dit ja congelació de l'IBI, de la majoria de taxes, però l'IBI, que és l'impost cabdal, els ciutadans de Granollers el 2015 pagaran el 10% que ja portem acumulat, que era per dos anys i es va prorrogar dos anys més, per tant, pertoca una altra vegada el 2015 aquest increment del 10% que ja portem, un 3% més que vostès van apujar i tenien recorregut per baixar-lo i no ho van fer, i a més, si això s'aprova així, si sabem que el Partit Popular té majoria absoluta, per tant, hi haurà aquest increment d'aquest 10% dels valors catastrals, fixats actualment, amb la ponència de l'any 98. Per tant, amb l'IBI tenim un problema, és a dir, aquesta política social de la qual, no ho he dit abans, nosaltres ens adherim, o ens adherim, o millor dit, vam fer també la proposta nosaltres que hi hagués un grup, hi hagués una comissió per parlar de la reducció per famílies amb més precarietat de recursos, aquí hi serem, però pensem que això té més recorregut, no només amb famílies i amb persones que tinguin escassetat de recursos, sinó que també hem de procurar que arribi a una majoria de ciutadans, més que res perquè les rentes, els salaris d'una gran majoria de ciutadans han disminuït, la classe mitja, no cal dir, famílies amb menys recursos són les que estan patint molt més, però la classe mitja en general està patint molt la reducció de salaris, l'increment de costos de subministraments de les seves llars, increments d'altres costos, increments d'impostos també estatals, també autonòmics, però també estatals. Si pensem, per exemple, en l'impost cabdal que és l'IRPF, per tant, hem de fer un esforç com a equip de govern, hem de prioritzar determinades inversions i potser s'han de deixar de fer determinades inversions amb aquest impacte econòmic que ens resulti quantitativament per millorar les butxaques dels nostres ciutadans de Granollers. Aquesta és la millor política social des del nostre grup que abarqui a la majoria de ciutadans de Granollers i, si pot ser, als 60.000 ciutadans de Granollers, a tota la població de Granollers. Bé, no em voldria extendre, sap altres propostes que hem fet, com altres anys en temes de la zona blava, que la trobem excessivament cara, afavorir determinades hores al matí per flexibilitzar d'alguna manera que no s'hagi de pagar la zona blava i poder facilitar que els cotxes no hagin d'aparcar en doble fila, etc. El tema de les terrasses, que sí que hi va haver l'any anterior una reducció, però creiem encara que el tema de les taxes de les terrasses són massa elevades en comparació a altres municipis,
i altres mesures que segurament l'impacte econòmic, ja se'ns va dir doncs, a la reunió que vostè va tenir amb el Germán, i bonificacions que són més petites però que són significatives. A vegades és la qüestió de que estigui escrit a les pròpies ordenances i que en tot cas dependrà de la magnitud del negoci que es porti a terme en quant a ICIO, en quant a altres impostos de taxes de llicència d'obra menor, doncs puguin ser bonificades per tal d'afavorir el tema de la promoció econòmica, precisament perquè estem en aquesta greu crisi econòmica. Gràcies. Gràcies, senyor Noguera. Té la paraula el senyor Terrades, pel grup socialista. Endavant. Gràcies, alcalde. És el tercer any consecutiu que el govern de la ciutat, el govern que en aquesta legislatura està format pel Partit dels Socialistes de Catalunya, fa la proposta d'increment zero de la pressió fiscal d'allò que ens correspon a nosaltres decidir a la ciutat i per tant que afectarà el conjunt de ciutadans, perquè ens ho explicava la regidora d'Hisenda, la senyora Arba Ortego, no? Seguim encara en temps de dificultats per aquesta profunda crisi econòmica que segueix durant, que malgrat que hi ha hagut alguns mínims indicadors millors respecte a l'ocupabilitat exercicis anteriors encara és molt minsa i per tant segueixen havent-hi dificultats per a les famílies, per a les empreses, pels emprenedors, i bàsicament aquesta és la raó, la justificació de per què el govern de la ciutat congela de nou els impostos, els preus i les taxes municipals, manté totes les bonificacions que s'han anat acordant al llarg d'aquest mandat. Quan la regidora d'Hisenda, en nom del govern de la ciutat, presenta per la seva aprovació les ordenances fiscals, fa dues coses. Fa la proposta d'ordenances fiscals, però té l'altre ull posat en la confecció dels pressupostos de l'Ajuntament del 2015. Que malauradament el debat no es produeix en el mateix moment, no? Avui produir... Fem el debat dels ingressos i d'aquí un mes i mig, dos, es produirà el debat de la despesa, quan probablement seria més comprensible fer un debat conjunt d'ingressos i despeses. Perquè hem de mirar també què passarà amb els pressupostos. Les ordenances fiscals són una part important dels ingressos que tindrà aquesta administració per poder gastar el 2015. Ara, ja sabem perquè ja passa avui, i l'any que ve no serà diferent. Jo crec que l'any que ve, per les primeres dades que se'ns expliquen, doncs el pressupost encara baixarà una miqueta més de l'actual. Estem en magnituds d'ara fa aproximadament 8-10 anys enrere, des del punt de vista dels recursos disponibles per la despesa. Per tant, quan fem aquesta proposta l'hem de fer garantint la suficiència econòmica per mantenir serveis i programes, i la prioritat de les polítiques públiques que aquest govern proposa. Vostès saben que en aquests darrers 3 anys, malgrat la congelació d'allò que ens correspon a nosaltres, la pressió fiscal, malgrat que hi ha hagut menys ingressos, el que s'ha prioritzat és mantenir aquelles partides, no percentualment, sinó en números absoluts, amb despesa absoluta, aquelles partides destinades a les polítiques socials, que són les que no han baixat. I també en la mesura de les possibilitats, tenir recursos per seguir fent inversions per mantenir l'activitat a la ciutat. Hem de garantir tota aquesta activitat. Sabem també que al llarg d'aquests 3 anys anteriors i també el 2015 hi hauran menys aportacions de les administracions, diguem, superiors, no? El govern de l'Estat i el govern de la Generalitat de Catalunya. Han reduït aportacions, seguiran reduint aportacions, segueixen incomplint convenis i terminis de pagament d'aquests convenis que estan signant. Avui el debat, bueno, vull agrair-li al senyor Pep Mur
representant d'Acció per Granollers, el suport en el seu vot favorable a les ordenances fiscals. No reproduiré els arguments que ha donat. I hem centrat part de les intervencions amb el tema de l'impost de béns immobles. Alguns de vostès proposaven que la part aquesta, que l'Ajuntament sí que podria fer propostes de reducció del 3%. Per cert, no sé si els pressupostos generals de l'Estat acabaran aprovant el que el senyor Noguera ens deia. Això s'ha de veure encara. Per tant, quan un ve en aquest ple, quan la regidora ve en aquest ple, no pot parlar d'hipotètiques suposicions, perquè malgrat el Partit Popular té majoria absoluta en el Congrés dels Diputats, també hem vist com varien les seves posicions a vegades. Per tant, esperem a veure què passa amb el debat dels pressupostos generals de l'Estat i de si això que vostè ens explica s'acaba confirmant o no. Si s'acaba confirmant, doncs ens assentarem i parlarem. Però primer s'ha d'aprovar el pressupost general de l'Estat i veure com això impacta o no en aquesta part concreta. Respecte a aquest 3% que alguns de vostès s'han referit. Miri, en els 3 anys en què no s'ha tocat l'impost de béns immobles, el IPC sí que ha crescut a nivell de l'Estat espanyol un 3,4% i a nivell, si només ho referim, a nivell de Catalunya un 4,2%. Per la inflació produïda, aquest 3% ja l'hem recuperat. Tant la regidora com jo ha fet l'esforç de mirar què passa amb ajuntaments capitals de comarca, no?, respecte a aquest impost. I ja li puc dir que capital de comarca, i no me n'he anat molt lluny d'aquí, estic parlant de les capitals de comarca de la regió metropolitana de Barcelona, de la segona corona metropolitana, i clar, és que les dades, si comparem la pressió fiscal a Granollers respecte a aquestes altres, nosaltres som un 14% més baixos que altres capitals de comarca. Dit això, nosaltres creiem que i el regidor d'Iniciativa per Catalunya, el senyor Casas Noves, que ens ha criticat la posició del govern, hauria d'estar, com a mínim hauria de reconèixer que algunes de les seves propostes no cauen allò a l'oblit, que algunes del que proposa doncs són incorporades en les reflexions d'aquest govern, igual que d'altres grups municipals. Nosaltres hem deixat, o hem anunciat, la regió ha anunciat una partida oberta, sense fixar encara els criteris respecte a com haurien de ser aquestes subvencions a les persones amb més dificultats per pagar aquest impost, amb la voluntat d'acordar criteris amb la majoria de grups municipals, si pot ser amb tots, amb tots. I per tant, des d'aquest punt de vista, com a mínim ens hauria de reconèixer aquest esforç des que escoltem les propostes que a vegades es fan en aquest ple, i algunes es poden incorporar perfectament no només a les reflexions sinó a la presa de decisions. Considerem que aquestes són unes ordenances que ens permetran tenir els ingressos suficients per seguir tirant endavant les polítiques que aquest govern ha tirat o ha desenvolupat al llarg d'aquests darrers 3 anys. Moltes gràcies al senyor Ortego, si vol fer la seva primera rèplica. Endavant. Gràcies, alcalde. Bé, molt breument, en primer lloc agrair al senyor Pep Mur doncs aquesta valoració que feia a nivell global, malgrat algunes de les seves propostes molt, molt concretes doncs no han pogut ser incorporades. En tot cas, sí que valorem el fet de que hagi fet una valoració global amb la situació en la que ens trobem i que, per tant, ens doni el seu vot favorable. Celebro també que el senyor Casas Noves doncs coincideixi, fins i tot que hagi avançat aquesta feina. Sí que és cert que hi ha una proposta en la que ja concreta
quines podrien ser aquestes bonificacions o aquests criteris d'aquests 100.000 euros que ens hem compromès a reservar de cara al pressupost, i per tant treballarem amb aquesta comissió i agafem ja aquestes com les seves primeres propostes i mirarem de recollir-les de tots els grups per poder establir uns criteris que finalment puguin ajudar a les famílies que més ho necessiten. Sí que és cert que no ens hem posat d'acord amb el tema de la tarifació social, però també ell mateix donava les dades, un 25% dels infants que gaudeixen d'aquest servei tenen alguna mena d'ajut, i per tant des del nostre punt de vista ja estem cobrint aquelles persones que tenen dificultats per poder assumir el cost del servei. Creiem que la tarifació social podria posar en perill la suficiència d'aquest o altres serveis, perquè vostè també parlava de fer-ho extensiu en altres serveis, i també és cert que hi ha municipis que ho han posat en vigor, però nosaltres també ens hem posat en contacte amb ells i no sembla que sigui un èxit a l'hora de gestionar-lo. Per tant, nosaltres sí que hem fet aquesta feina de saber quines eren les experiències que hi havia en altres municipis. El senyor Fermín feia algunes reflexions, no entraré en detall a les propostes que ens va fer, però per posar un exemple, la primera d'elles tenia una conseqüència econòmica de deixar de recaptar 800.000 euros, i per tant creiem que era una proposta que podia posar en perill la situació econòmica de l'Ajuntament. No em detindré, però en tot cas sí que la majoria de les coses que demanaven era de reduccions d'impostos i de taxes. El que sí que no li puc acceptar és que em digui que l'Ajuntament fa de banquer dels diners dels ciutadans. Això no li puc acceptar. Els impostos que paguen els ciutadans serveixen per finançar els serveis municipals, serveixen per finançar fins i tot serveis als que altres administracions no arriben, i també serveixen per això, i fins i tot en algun exercici, en aquest en concret, han servit una part fins i tot per finançar inversions, de manera que no hem hagut de recórrer al crèdit i per tant no hem acabat de pagar interessos en aquesta part en els bancs. També és curiós que a més digui això quan precisament el govern del Partit Popular a l'Estat doncs ha incrementat la pressió fiscal amb el tema de l'IBI del 10% en el nostre municipi, l'IVA, l'IRPF, en fi, un seguit, no? de situacions, i que parli també de les teleassistències quan és el govern del Partit Popular el que ha deixat de finançar aquest servei quan l'import que suposava pels pressupostos de l'Estat doncs realment era una misèria, ho hem comentat en aquest ple més d'una ocasió. El senyor Noguera parlava de l'IBI. Bé, jo crec que podem analitzar les seves propostes, podem entrar al detall o no. En tot cas, jo crec que cal fer propostes que siguin més raonables, que portin aquesta valoració econòmica del que significa prendre aquestes decisions. Els ciutadans no paguen un tipus de gravamen quan paguen l'IAE, el que paguen és un rebut. I si no es posa en relació amb quin és el valor catastral o quants anys fa que s'ha fet la valoració catastral, doncs no té sentit. La pregunta que ens hem de fer, com ja li deia el senyor Terrades, és si la càrrega impositiva és elevada o no és elevada, i la manera de fer-ho és comparar-nos amb altres municipis, ho deia també el senyor Terrades. I en alguns casos, perquè nosaltres sempre una de les coses que més hem analitzat per comparar-nos amb altres municipis és precisament el tema de l'IBI, perquè és el que afecta a la major part dels ciutadans i de les famílies de la nostra ciutat, i la relació del nostre rebut amb la mitjana de la resta de municipis és que està per sota en un 14%. No serveix des del nostre punt de vista demanar reduir perquè sí, cal que analitzem quin és l'import dels rebuts, què suposa cada reducció de cara al contribuent i què representa respecte als ingressos municipals. I en aquest sentit li haig de dir que fa 8 anys que presento proposta d'ordenances fiscals i que en cap dels exercicis, aquest any tampoc, s'ha preguntat per part del seu grup, abans de presentar la seva proposta, doncs quina és la previsió d'ingressos. No hi ha només de determinats tipus impositius, sinó també de la resta d'ingressos, per així poder presentar una proposta que sigui més raonable, com per exemple, sí que ho comentava el senyor Mur, ens havia fet arribar algunes preguntes interessant-se per quin era la previsió d'ingressos per poder fer propostes que anessin en aquesta línia. Com deia el senyor Terrades, hem de mantenir la bona salut financera municipal, i per tant
tornar a valorar que és el tercer any sense increments, que és per tres anys hem pogut posar en marxa plans de xoc, que a més podem comptar amb fons de contingència en el pressupost per fer front a imprevistos pel que fa als ingressos i per noves despeses que poden aparèixer. Per tant, per nosaltres és molt important tenir aquesta bona salut financera, perquè això ens permet poder prendre aquesta mena de mesures que són tan importants en el moment que estem vivint. Gràcies. Moltes gràcies. Per part d'accionaris, el senyor Pèrmol, endavant. Gràcies, alcalde. En tot cas, voldria aprofitar aquest segon torn, com que no tinc res a dir, ja ho he dit tot al començament, per demanar uns certs compromisos per part de l'equip de govern. El primer compromís és que realment aquesta comissió que hauríem de constituir per determinar els criteris d'aquests 100.000 euros que es poden servir per ajudar a pagaments d'IBI realment es constitueixi, que no passi com la comissió de la tarifació social, que sembla ser que encara no s'ha constituït. M'agradaria que aquesta fos una comissió que realment es constituís, perquè efectivament és un tema interessant, important, i ens agradaria poder-hi aportar les nostres propostes i idees. També segurament, i seria bo que potser l'oposició no hagués de demanar a l'equip de govern, escolta, quina és la recaptació que s'obté a partir d'aquestes taxes, sinó que això fossin dades que estiguessin fàcilment disponibles. L'alcalde, en el seu discurs de l'estat de la ciutat, va parlar de l'open data. L'alcalde ja sap que a mi els temes tecnològics em motiven, i efectivament volem una open data de l'Ajuntament, volem que les dades siguin transparents, volem que aquestes dades serveixin perquè els grups de l'oposició puguem utilitzar-les, però també perquè els ciutadans puguin fer els seus anàlisis i els seus estudis, no? I com a tercera petició només reclamaria que, tot i que s'ha dit, i l'he portat perquè soc conscient que això és així, és la guia del contribuent on s'expliquen una sèrie de quins són els tributs, quins són els impostos, quan s'han de pagar, etc. Explica també d'alguna manera quines bonificacions hi ha. Potser jo crec que hi ha moltes persones que no acaben d'entendre si poden acollir o no, i potser perquè falta una mica d'informació, per exemple amb els temes que són llindars d'ingressos, per exemple, que sobre aquests llindars d'ingressos s'apliquen determinades bonificacions, potser hauria de constar, no sé si cap, perquè hi ha diverses pàgines, però suposo que una pàgina més o dues tampoc ens arruïnarà, si és per explicar qui té dret a aquella bonificació, perquè penso que tot i que es publiquen, perquè és cert, es publiquen, aquí hi ha la publicació, la gent quan ho mira no s'hi sap reflectir i no sap si té dret o té dret, no? Vull dir, hauria de ser una cosa fàcil per la gent entendre si s'hi pot acollir o no s'hi pot acollir, perquè segurament s'hi acolliria molta més gent. Avui, quan aquests dies, vaja, estàvem negociant o parlant de què havíem de quines eren les nostres propostes en la governança, l'equip de govern, per exemple, ens ha fet saber la quantitat de casuístiques diferents a les que fa front, i que hi fa front d'una forma positiva, Han sigut de les coses que m'han ajudat a prendre la decisió de recolzar aquestes ordenances. Ostres, això no, potser no cal publicar-ho en aquest sentit, però sí que la gent ha de poder tenir accés més clarament a quines són les bonificacions a què es pot acollir, perquè jo crec que hi ha gent que podria acollir-s'hi i que per alguna raó o altra no ho fa i està patint. Gràcies. Gràcies, senyor Casas Noves. Inici de Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, endavant. Sí, gràcies, alcalde. Senyor Terrades, no sé si ho he dit, però i tant que ens alegrem que des de l'equip de govern incorpori de cara a pressupostos una proposta que va fer inicialment per Catalunya Verds, Esquerra Unida, encara que després amb aquesta comissió acabem discutint com es desenvolupa la mesura, i ja li dic, ens alegrem de que alguna vegada ens escolti. A la regidora li voldria dir que no sé si no m'ha entès o no m'ha volgut escoltar amb la meva primera intervenció, però clar, per nosaltres és un model molt diferent. Una cosa és bonificar i una altra cosa, com he dit abans, és que qui més guanya, més paga, i qui ho està pagant pitjor, pagui menys. Amb les dades que ha dit que actualment a les escoles bressol de Granollers ja n'hi ha 58 infants que estan bonificats. Miri, també ens hem informat i hem buscat dades. En un municipi amb uns serveis similars als de Granollers, amb aquesta proposta que els hi fem nosaltres de tarifació social, no serien 58, sinó serien 128 els que pagaven menys.
d'aquestes dades que ens hem informat, el 60% dels alumnes l'any passat, el curs passat, van pagar menys del que és la quota i un 40% van pagar més. En el cas de la tarifació en el menjador de l'escola Bressol, un 61 va pagar menys i un 39 va pagar més. Ja sabem que els números s'han de fer quadrar. En la informació que nosaltres hem demanat i hem estudiat, doncs el servei sí que ha tingut, comparat amb altres exercicis, un dèficit d'un 5-10%, entre un 5 i un 10%, comparat amb altres exercicis, a l'aplicar la tarifació social. Però crec que tots estem d'acord que és un servei públic. I l'únic que es tracta és de saber quines són les prioritats en polítiques municipals que fa l'equip de govern. Moltes gràcies, senyor Gutiérrez, per particular, que la paraula. Gràcies, alcalde. Primer lloc, dir-li a la regidora de que els números que ha tret ella de 800.000 euros de descompte que nosaltres demanàvem no se'n els treu, perquè nosaltres vam dir sol·licitem el 5% de bonificació per qui pagués un rebut únic, que pagués una sola vegada. I això, segons vostès mateixos ens han dit, representava un 20% aproximadament. Per tant, segons els nostres números, són 160.000 euros, res dels 800.000 euros. Com vostès saben, a l'IBIT, que hem parlat abans, del 3%, es va pujar al 2012, a més del 10%. Vostès parlen a més del 10% que ha pujat el govern, però no parlen del 3% que van pujar vostès i que podien haver reduït també. Una altra cosa. Nosaltres vam proposar, vam parlar també la regidora, en quant al servei de teleassistència. Bé, del servei de teleassistència no volen ni parlar. O sigui, la proposta aquesta que nosaltres diem a l'Ajuntament deixaria d'ingressar 49.000 euros. I això suposant que tots els 1.200 serveis de teleassistència doncs, ho paguessin. Cosa que nosaltres vam posar també un límit, un tope, un topall, de 9.400 euros, que això representava una mitjana per mes de 671 euros. Per tant, no crec que estigui tan descabellat això. Per què es demana això? És un servei dirigit a les persones que viuen soles i en dependència, no? Moltes d'elles en risc de patir doncs, maltractaments. A més, la nostra proposta, anava, com he dit abans, anava dirigida a les persones que guanyessin menys de 9.400 euros. Jo no voldria entrar més enllà, simplement dir també, per exemple, el de l'escola és Bressol. Nosaltres el que diu que no fem números, que no portem res, però sí que portem els números fets, la veritat és que aquesta. Nosaltres una escola Bressol aquí a Granollers, començant a les 8 del matí i acabant a les 6 de la tarda, suposa per a les persones 436 en 35 euros, tot inclòs, pensió completa, com se sol dir. I torno a dir, 8 euros pràcticament de diari de menjador. El berenar, 1,51. Escolaritat, 167. L'acollida, 30 pel dematí i 30 per la tarda. Vull dir, i entenem que aquests preus són similars als que tenen la privada, però tant entenem que això hauria de ser sensiblement més baix aquest import. Per això nosaltres hem fet algunes modificacions i hem demanat el rebaix de l'escolaritat que de 167 euros passés a 100 euros i pujar el que era la d'acollida, que en lloc de ser 30 que passés a 52 euros al mes. I jo bueno, no em voldria allargar més, només per anar concluint, doncs diria que primer bueno, entenem que aquest Ajuntament l'afany recaptatori de l'equip de govern que té, falta de certa justícia social per a algun col·lectiu molt necessitat, que a passar del diàleg, que és veritat que hi és, la varita màgica de la majoria absoluta del Partit Socialista ho pot tot, i és dir, el tenir superàvit per part d'aquest, es gasten coses innecessàries o no de primera necessitat, com per exemple, ara donaré uns exemples, vull dir, per contrastar els 149.000 euros que diuen que allò que no té importància. El reforç de la porta d'entrada en Can Comas, en record de la indústria tèstil que allí hi havia, i el seu import va ser de 140.000 euros. La porta de la nova de la tela, Francesc Macià,
quan ja existien dues entrades, una d'elles pel carrer Indústria, ja adaptada per persones amb mobilitat reduïda per valor de 27.000 euros. Subvenció de l'Ajuntament a l'empresa Bullbaker per la gestió de la sala de concert de 105.000 euros en 4 anys. O la sala B1, que ara es començarà a fer, espai de dansa, que puja a 279.000 euros. Vist això, bueno, com pot ser que no s'accepti la gratuïtat del servei de teleassistència que li costa a l'Ajuntament tan sol 49.000 euros? Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Lugueres? Sí. Sí, gràcies, senyor Calde. Primer, unes qüestions formals. Per una vegada estaré d'acord amb el senyor Terrades amb una qüestió formal i que no serveixi de precedent. Quan deia vostè, i segurament amb més raó aquesta vegada, que s'hauria de fer en un sol ple, no? En un sol punt del ple, que avui portem a terme les ordenances fiscals, al acordar ingressos i despeses. I més, quan avui estem traslladant a la llei de pressupostos una quantia, dita per vostès, quantificada per 100.000 euros, a la qual després també em referirem una qüestió també de caràcter formal, que la trasladem, és cert, perquè la llei d'hisendes locals segurament no ho permet i ho hem de traslladar a la llei de pressupostos, però no deixen de ser doncs, ingressos, no? Bonificacions d'ingressos, per tant, doncs, probablement ens ho hàgim de plantejar i més, amb el ple d'aquest any, que d'aquí dos mesos haurem d'aprovar la llei de pressupostos. Per tant, conceptualment estic d'acord amb el senyor Terrades, però vostès en tot cas aquí haurien de ser més diligents en aquest sentit. I senyor Rodrigo, vostè deia una cosa de que som nosaltres que li hem de preguntar la previsió d'ingressos, però això és responsabilitat seva. Com a regidor d'Hisenda és responsabilitat seva quan vostè ens demana propostes, la prèvia seva pel seu equip de govern, és dir, la previsió d'ingressos, perquè vostès són els que estan governant la ciutat, vostès saben quins són els entrebancs que hi hagi pogut haver, vostès saben quins són els impagaments que hi ha, vostès saben quina és la morositat que hi ha de totes les taxes i no cal dir de l'IBI, per tant, i els índexs econòmics d'increment de l'activitat econòmica. Per tant, la previsió d'ingressos ens l'ha de dir vostès, nosaltres la podem intuir, podem anar a buscar estadístiques, etc., i fer unes tendències i fer càlculs estimatius, però la previsió d'ingressos, qui té la responsabilitat és seva, no? I del seu equip de govern, que per això avui estem aquí aprovant taxes de les que resultaran uns ingressos per l'any que ve. Per tant, no val dir som nosaltres que hem d'anar preguntant. En aquest cas, és vostè que ha de fer aquesta previsió d'ingressos i que d'aquí, evidentment, naixeran propostes dels diferents grups, que unes són acceptades i d'altres no. Més qüestions formals. Amb el tema del grup de treball i de la comissió, precisament per això, si es preveu això, home, això també s'ha de fer amb més temps. És a dir, vostès, probablement, és a dir, escolti, ho dic amb tota la cautela, però recordo el debat de la ciutat que el senyor alcalde deia al nostre cap de llista per les municipals l'any que ve, a l'exastre, que ja havien tret el manual de preelectoral. No? Sembla que vostès ja l'estiguin traient avui, portant unes bonificacions amb unes taxes determinades, entre elles l'IBI, per famílies amb menys recursos, volent buscar algun titular que els afavoreixi. Escolti, és legítim, també deia el senyor alcalde, tot és legítim, però, bueno, doncs, escolti, fem-ho des d'un punt de vista més econòmic, més de consciència, més de sentit d'aquesta cruesa que vostè mateixa deia de la crisi econòmica que tenim. Per tant, bueno, dites aquestes qüestions formals, abans m'he deixat una cosa, bé, l'anticipo, ja s'ho poden imaginar, votarem que no les ordenances fiscals municipals, òbviament, perquè no estem d'acord vistos els increments que hi ha hagut d'aquest 10% que s'ha reiterat tantes vegades i que tota la culpa la té el Partit Popular, la culpa entre cometes, són els que governen l'Estat central i s'han immiscuït, per dir-ho així, amb les prerrogatives que hauria de tenir les corporacions locals i ho tornaran a fer, com deia vostè, senyor Terrades, a la llei de pressupostos, que és un projecte, però escolti, vaja, em sorprendria moltíssim, no?, que com bé sap també hi ha una reforma fiscal que entra en vigor el 2 de gener del 2015 en l'àmbit de l'IRPF, de IVA, de l'impost de societats, de l'impost de la renta de no residents, i això que ha passat una mica així desapercebut, però que estan allà, com a mesures tributàries de l'any que ve, doncs hi ha aquest increment del 10% dels valors catastrals. Per tant, és allò que deia l'any 1714, després del decret de Nova Planta, no?, el rei borbònic absolutista,
que se haga el efecto sin que se note en el intento, no? Bueno, doncs, d'alguna manera, vostès també fan una mica això, incrementen el 3%, diuen que, deia, recordo, la senyora regidora l'any passat deia, vostès volen insubmissió. No, no, nosaltres no volem insubmissió. Potser haurem d'exercir algun dia amb algunes coses, però bé, això no cal que ho diem ara, sinó és aplicar la llei, és mirar el recorregut legal de com poder afavorir aquesta política social, que, igual que he dit abans, de votar que no a les ordenances fiscals, també diem que sí, al grup de treball o comissió, per veure aquest recorregut de bonificar a les famílies més necessitades. Però no només això, nosaltres ja li avancem una proposta de cara a la llei de pressupostos, d'aquestes bonificacions, que creiem que hi ha recorregut legal, en base a l'article 9 de la llei d'hisendes locals, per bonificar també a les famílies amb menys recursos, però a tot els IBIs, aquests rebuts que vostè diu que es paguen, i ara m'hi referiré per acabar la meva intervenció, evidentment que es paguen, són rebuts, la gent paga rebuts, però d'allà hi ha una base, hi ha un valor catastral, una base liquidable, un tipus impositiu i una quota líquida, no? Al final, evidentment, els ciutadans que el tenen domiciliat els arriben uns imports, però hi ha aquest càlcul, i amb això volia dir que llancem aquesta proposta de mirar aquesta bonificació i veure aquests impactes econòmics, que creiem que aquí hi ha recorregut, i per tant és una proposta que llança Convergència i Unió de cara a les finances del 2015 per bonificar a totes les quotes de l'IBI d'aquest municipi de Granollers. Per tant, li avanço avui en el ple que portem a terme avui, però també ho direm en el grup de treball que es porti a terme. I per acabar, li he guardat per vostè, senyor Terrades, parlava de la càrrega fiscal impositiva, euros per habitant, el llibre aquest, Perfil de la ciutat, que fa, bueno, això, estadística, índex de diferents matèries, diferents índexs econòmics, també de la càrrega fiscal impositiva. Vostès que sempre fan alarde de que Granollers, escolti, doncs estem molt per sota d'altres ciutats, comparativa d'euros per habitant, càrrega fiscal impositiva, euros per habitant. Barberà del Vallès 701, Girona 721, Granollers 658, estem a la banda alta, Lleida 721, també estan alts, Manresa 607, Mataró 475 euros, són això, Mollet 632, Rubí 713, Sabadell 460, Sabadell 460, Granollers 658, Rubí 713, aquí Rubí està més alt que Granollers, Sabadell 460, Granollers 658, Santa Coloma de Gramenet 311, Granollers 658, Terrassa 452, Granollers 658, Vic 690, Granollers 658 euros, Vilafranca del Penedès 602, per agafar aquest grup de referència que fa comparatives entre totes aquestes ciutats. Per tant, escolti, no fem tant el... En fi, tots ens podem fer el maco i podem fer alardes, però això no m'ho he inventat jo, això està en aquest llibre Perfil de la ciutat. I per acabar, i acabo ja, senyor alcalde, no em vull allargar, més estadístiques. 2011, 2012, 2013, comparativa que, per cert, en la web de la Diputació de Barcelona costa de trobar tot això. Això és d'acord que és del catastre, però ens agradaria, almenys jo no ho he sabut veure, segurament és per la meva poca destresa, en el moment en què ho estava mirant, però ho trobem per altres, per IDESCAT, també es troba en referències econòmiques, com els deia també en aquest llibre, i aquestes variables tributàries que està en la pàgina del catastre, que el tipus, igual no ho he entès bé, senyora Ortego, però, home, vostè deia fa un moment, el govern del Partit Popular ha incrementat l'IRPF, l'IVA, aquests impostos, a part de moltes altres coses, però hi ha uns tipus impositius, que se pugen o se baixen, no? Vam passar del 18% al 21% d'IVA, productes que anaven al 8% van passar al 21%, entre altres temes, el tema cultural, no? Al 8% al 21%, per tant, els tipus són rellevants, no és un rebut, no és una quota, és la quota resulta d'això. Els tipus, parlant de tipus, els de Granollers són els més alts comparativament parlant entre tots els municipis de la província de Barcelona. Per posar algun exemple, no acabaríem, Aiguafreda 0,68, Barcelona 0,73, les Franqueses, també el té alt, 0,90, la Garriga 0,57, Granollers 1,02, de mitja. Això és un percentatge de mitja, ja sap vostè que hi ha els tipus de les finques rústiques,
dels béns immobles residencials i dels béns immobles especials, que hi ha diferents tipus. Això és un tipus mig, però estem a la banda alta, altíssima, per tant, una pressió fiscal alta, altíssima a la ciutat de Granollers i que vostès no han volgut rebaixar i que, com torno a dir, acabo, la millor política social és la que arriba a tots els ciutadans amb una crisi extrema, d'extrema duresa i d'extrema cruesa com la que tenim. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Terrades. He estat generós amb la gestió del temps amb vostè i també ho farem amb el senyor Terrades. Endavant. Gràcies, alcalde. Sí, senyor Casas Noves, tenim un model diferent respecte a una de les coses que vostè, del que vostè proposa. El que sí que és segur és que l'objectiu final que vostè defensa aquí és el mateix que apliquem nosaltres. Qui més paga o qui més guanya és el que més paga. Si parlem de les escoles bressol, qui més guanya paga el 100% de la quota a l'escola bressol. Podríem parlar d'altres serveis de l'Ajuntament. I escolti, vostè sap perfectament que ja discutirem en el ple del mes de desembre abans de festes de Nadal, subvencions via beques en funció de les necessitats familiars i dels nivells de renda de les famílies. Vostè pot estar d'acord amb un altre model, però aquest és el que en definitiva nosaltres considerem que ens permet assegurar que els nivells de qualitat dels serveis que es presten a Granollers són els adequats i qui més guanya és el que paga més. Després, quan parlem de l'IBI, també veurem que aquest és un tema que es manté. Li agraeixo, abans no ho havia fet, en el senyor Fermín Gutiérrez, el reconeixement que ha fet a la tasca de control pressupostari que fa l'Ajuntament de Granollers. No només ara que estem en temps de dificultats econòmiques, també quan estaven en temps de bonança econòmica hi havia cura per part dels equips de la regidora d'Hisenda per fer uns pressupostos amb contenció, amb austeritat, però no estirar més el braç que la mà. En definitiva, aquest és el concepte. Està bé que algú reconegui que l'endeutament de la ciutat de Granollers és un endeutament moderat. Sí que crec que algunes de les seves afirmacions, amb algun exemple que ha posat, són de traca i mocador. Són de traca i mocador, clar. Intentar refregar-li en el govern de Granollers i a la regidora responsable, tot i que no l'ha citada, dels temes de les teleassistències, va, és de traquer mocador. Qui ha retirat la subvenció en aquest servei? L'Ajuntament de Granollers? L'equip de govern? El govern de la Generalitat de Catalunya? No, escolti, des que governa el senyor Mariano Rajoy. Allò, cero patatero, de recursos en aquest servei que les persones grans de la nostra ciutat, en concret 1.108 persones a la nostra ciutat, doncs agraeixen molt. I del cost que significa mantenir aquest servei, estem parlant de 115.000 euros, 75.000 la majoria els posa l'Ajuntament de Granollers. Suplint què? Allò que el seu govern, el govern de l'Estat, que és del mateix color polític que vostè, no posa. Podríem parlar dels temes d'ocupació, dels plans d'atur, etcètera, etcètera. Amb el tema de l'IBI, miri, tots els ingressos que avui aprovarem aquí es traslladen després en el debat pressupostari. Es traslladen. Els que fem anuncis, vull dir, es traslladen, i en tot cas la regidora ha anunciat una mesura concreta, podríem haver anunciat més al debat de pressupostos que no ho hem fet, que fa referència a l'IBI i al debat del 3% que estàvem discutint i que va ser fruit de les converses que la regidora ha mantingut amb cadascun dels grups municipals, i aquest debat es va suscitar ara fa 10 dies amb el portaveu d'Iniciativa, en una reunió que jo també vaig assistir i a més no, per agenda no he pogut, i la regidora allà va manifestar, després de discutir, que si el 3% amunt o avall, el 3% de... entengui'm bé,
estem parlant de la part que podem modificar o que pot actuar l'Ajuntament de Granollers. I vam dir, bueno, doncs aquelles propostes que vostès feien, doncs les intentarem aplicar de cara al pressupost. Amb el tema dels tipus que aplica l'Ajuntament de Granollers, ja li vaig explicar l'any passat, de per què aquestes diferències entre un ajuntament i un altre. En tot cas, només ha de recuperar els apunts de l'any passat, no crec que no s'ho devia apuntar, no li torno a repetir. Això va en funció dels valors cadastrals i de quan es va fer aquesta revisió. En tot cas, li dic allò que diuen sense acritud. Ja li vaig explicar l'any passat, em sembla que la regidora també l'ha explicat, li tornem a dir perquè s'ho apunti, per si no hi ha aquesta modificació en els pressupostos generals de l'Estat. I pel que fa als números que vostès ens donava, que vostè ens donava, repassi el llibre aquest que té a la seva esquerra, em sembla que el té a l'esquerra ara, i veurà que en aquí, home, ens ha jugat amb els números, o no s'ho ha llegit bé, perquè com vostè ha fet aquest escalat, no ha tingut en compte una cosa que és essencial per fer les afirmacions que vostè avui ens ha fet en aquest ple, que és el pes de l'activitat econòmica de la ciutat, de l'activitat industrial, respecte i comparat amb altres ciutats. Per això donen aquests índexs, perquè aquí hi ha l'IAE, bàsicament. I com que la nostra ciutat, per sort, i perquè tenim un teixit productiu encara potent, ha aguantat millor que altres ciutats i fins i tot algunes ciutats més grans en nombre d'habitants, i per això surten aquests números. I vostè, suposo que ho sap perfectament, si no, llegeixi-s'ho bé, perquè això va així. I amb el tema de l'IBI, que és el tema concret que estàvem parlant, miri, Vilanova i la Geltrú, Vilafranca del Penedès, Vic, Igualada, Manresa, capitals de comarca de la regió metropolitana de la segona corona metropolitana, totes estan per damunt de la ciutat de Granollers, un 14% de promig més alt que la ciutat de Granollers. Sap qui governa aquestes ciutats? El Partit Socialista no. Però sap perfectament qui governa en aquestes ciutats, que és el seu partit polític. Per tant, home, aquestes són les dades, aquestes són les realitats, i ja li estenc la mà per alguns debats que haurem de produir-se en el ple de pressupostos d'aquí un mes i mig, dos, si es fan propostes assenyades, doncs aquest govern les atendrà. Ja li dic que hi ha una línia que segurament no traspassarem, que és aquella que el senyor Casas Noves ens deia. Amb aquest temps de dificultats i sent conscients de qui pateix tothom, no només les persones amb més dificultats, sinó també les classes mitjanes d'aquesta ciutat, també les empreses d'aquesta ciutat, hem de fer un esforç de solidaritat, i qui té més, doncs ha de pagar més. Perquè aquest 3% que hem parlat tant en els rebuts promig significa 9 euros al mes, i amb aquests 9 euros es poden fer algunes de les coses que després tots estem tan satisfets, com per exemple els plans de xoc, que han ajudat a moltes famílies de la ciutat a sortir de l'atzucat, a conviure millor amb l'atzucat que tenim, i ojalà tinguéssim més recursos, però aquesta és la realitat. I per tant, acabo, alcalde, amb això, amb que no confonguem a vegades les dades, que prenguem bé els apunts i que llegim bé els indicadors econòmics per poder després fer intervencions en aquest ple. Gràcies, alcalde. Moltes gràcies, senyora Ortega, per cloure el debat. Gràcies, alcalde. Bé, breument, comentar-li al senyor Mur, i crec que també ho deia el senyor Noguera, no es tracta de que tinguin una intuïció de quins seran els ingressos que arribaran, però sí que, si no m'equivoco, l'estat de situació del pressupost s'envia de manera trimestral a tots els grups, i per tant
també vostès podrien fer una lectura acurada d'aquesta informació i, per tant, també saber quin és el nivell de recaptació en algunes taxes, en algunes figures impositives i, per tant, arribarien a les mateixes conclusions a les que arribem nosaltres. De tota manera, no tenim inconvenient en contestar aquelles preguntes concretes de transferències poder d'altres administracions de la que sí que vostès poder no tenen informació i nosaltres moltes vegades més vagament del que voldríem, però sí que la tenim i, per tant, cap problema en fer-la arribar. Jo el que em referia és a que no s'havia mostrat un interès i una preocupació real de quina era la situació a nivell d'ingressos que tindríem de cara al 2015. El senyor Mur parlava de la guia del contribuent i estic d'acord amb vostè, podem trobar fórmules per una millor difusió de les bonificacions. També els diferents serveis de la casa també col·laboren amb nosaltres a l'hora de fer-ne publicitat, però en tot cas segur que podem millorar i, per tant, si té propostes podem mirar-les. I aprofito també per remarcar, lligant també una mica amb el que deia el senyor Mur, que aquells contribuents que tenen problemàtiques o casuístiques especials els dissenyem per a ells de manera personalitzada plans de pagament i donem facilitats, fraccionaments, ajornaments, en molts casos sense interessos. Una atenció que sí que vull aprofitar per posar en valor, donar valor a aquesta taxa de proximitat que fem i que la fem segurament doncs, perquè tenim el servei de recaptació propi i això ens ho permet i en tot cas sí que m'agradaria posar en valor aquesta feina i remarcar que els ciutadans que són atesos en aquest servei valoren molt positivament la feina que es fa. No me'n puc estar, senyor Noguera, malgrat el senyor Terrades ja li he fet algun comentari respecte a les dades que vostè donava, que ja les ha fet servir d'una manera que no acabava d'aclarir si parlàvem d'euros habitants, d'euros per rebut, dels imports versus el PIB del municipi o de quantes figures impositives estaven incloses en aquests números que vostè deia. I per tant, miris també les dades de facturació, poder s'endur alguna sorpresa de la comparativa de Granollers amb altres ciutats i per tant, si estem incloent l'IAE, com que va lligat a l'activitat, evidentment s'incrementa i esperem que això sigui durant molt de temps, voldrà dir que aquesta ciutat té genera activitat econòmica i això al final segurament serà positiu per la ciutat i també per els llocs de treball que hi ha a la ciutat lligats a aquest tipus d'indústria. Per tant, no li compro que la pressió fiscal per a les famílies granollerines sigui ni alta ni altíssima. Com hem dit moltes vegades, la pressió fiscal, la càrrega fiscal és moderada i hi ha diferents maneres de comptar-ho, però en tot cas, si només agafem quin és l'IBI, que seria aquella figura impositiva que afecta la major part de la ciutadania, amb aquell estudi que fa la Diputació de Barcelona i que ens compara amb Igualada, Manresa, Vic, Vilafranca i Vilanova, com deia el senyor Terrades, la mitjana del grup és de 323 euros habitant i la de Granollers és la de 282 euros habitant. Per tant, 41 euros habitant inferior a la mitjana del grup. I aquesta és una dada que li podem donar les voltes com vostè vulgui, però és la que és i que, per tant, deixa en evidència que la pressió fiscal, com deia, era moderada i amb les decisions que hem pres doncs el que hem decidit és que així continuï. Estem en un moment que és complicat, la situació econòmica, com deia a l'inici de la meva intervenció, és complicada i per tant creiem que és responsable la proposta que hem fet de no increment per tercer any consecutiu, posant aquests 100.000 euros que al final el que tracten és de fer front a una situació dramàtica i real que s'està vivint, que vostès saben que s'està vivint per part de moltes famílies. I per tant, de cara a pressupost, continuarem parlant d'aquests temes. Li avanço que nosaltres continuarem donant una prioritat absoluta als recursos en temes de serveis socials, que continuarem facilitant el pagament amb ajornaments i fraccionaments a aquelles famílies o aquells contribuents que així ho necessitin i que continuarem sent molt curosos amb la despesa municipal perquè el moment així ho exigeix. Gràcies. En tot cas, si em permeten, jo no tenia previst intervenir, però crec que és imprescindible aclarir algunes de les dades que reforçant una mica la intervenció dels meus companys. En el cas, en primer lloc, jo crec que s'ha demanat un compromís específic per part del senyor Mur i a mi el que em toca, a banda d'agrair-li el seu vot, òbviament, és dir-li, efectivament, es constituirà la comissió. Jo mateix em faré la convocatòria perquè ens sembla que és una feina important. Perquè aquesta reserva de 100.000 euros no té a veure amb el procés d'electoralisme al qual doncs ha tingut a bé brindar-nos la seva reflexió al portaveu de Convergència i Unió, sinó a un fet molt evident. Mirin, les xifres d'atur
estan en aquests moments en la ciutat aproximadament amb 5.600 aturats, aproximadament. 200 menys que l'any passat per aquestes dates. Per tant, aquesta perspectiva optimista que algú ha plantejat sobre la taula, concretament vaig sentir amb preocupació les declaracions del president Rajoy i del conseller Felip Puig sobre el fet de que estàvem avançant d'una manera substancial en la lluita contra l'atur, a Granollers no es nota, i ho hem de dir. Baixar de 5.800 a 5.600 aturats no és baixar el número d'aturats, és mantenir-lo pràcticament, baixar-lo una miqueta. Però hi ha una xifra que és la que em preocupa d'una manera extraordinària, que és que en el darrer any ha augmentat 3 punts el percentatge d'aturats que no cobren subsidi. És a dir, la fragmentació, la segmentació entre els aturats de llarga durada i els aturats s'està produint cada vegada més. És a dir, cada vegada el col·lectiu d'aturats que no cobren subsidi és més elevat. I òbviament també això ho veiem als serveis socials. 8.000 atencions l'any passat. Aquest increment, aquest creixement dels aturats de llarga durada em sembla que és un dels fets que més preocupació ens ha de causar a les persones que estem en aquest hemicicle. I per tant és el moment de fer alguna cosa més que el pla de xoc, alguna mesura extraordinària, i una mesura és aquesta. És el fet de treballar directament, també a partir d'una reflexió que va introduir en el debat del pla de xoc, que efectivament el Josep Casasnovas, és l'hora d'introduir aquesta, o de passar d'aquesta reflexió a l'acció. Per tant, aquest és el tema, les dades. És l'economia, no és la campanya electoral, és l'economia. L'economia ens porta cap on ens porta, cap a gent que cada vegada està més fora. I per tant hem de posar el focus, la mirada, en aquest col·lectiu. Per això, aquesta qüestió. Open data, senyor Mur, transparència. Està adjudicada, està contractada ja doncs, la implementació de l'open data a la ciutat. En pocs dies tindrem pocs mesos, perquè és un treball complicat. La senyora Garrido tindrà ocasió d'explicar-los la implantació de l'open data. Volem aquest portal obert, aquest portal de reflexió permanent, d'introducció permanent de mirades, de dades, i també doncs, de compartir aquestes dades amb el conjunt de la ciutadania. L'open data està en marxa. Granollers és una ciutat amb una pressió fiscal elevadíssima, com ha dit el senyor Nogueres, no. No. Miri, jo li convido a fer un exercici, abundant amb el que deia la regidora i el senyor Terrades. Agafi tots els rebuts d'IBI de Vilafranca, Vilanova, Vic, Manresa, Igualada i Granollers. Tots. Els assuma. Val? I el divideix per el número de rebuts. La divisió li donarà 406 euros. La mitja de tots els rebuts d'aquestes ciutats és 406 euros. Ara, aïlli Granollers. Faci el mateix en Granollers. Sap quan surt per rebut? 372. 372. Per tant, és evident més barat. Si fem el mateix, sumem el valor de tots els rebuts que paguen els ciutadans i les ciutadanes sobre l'impost de béns immobles, i ho diem pel número d'habitants de tots aquests municipis, en sortirà 324. Si aïllem Granollers, en sortirà 282, com li deia la senyora regidora. Per tant, l'impost que paguen la majoria de ciutadans i ciutadanes és evidentment més baix que la mitja de les ciutats a les que ens comparem. I efectivament, vostè ha dit, el que paga Granollers per càpita amb impostos és més elevat que no sé quants municipis. Sí, senyor. Però és que vostè ha comptat aquí el rànquing Benquista i Pastas Gallo, comptat l'IAE. Ah, no fem trampa. I, escolti, afortunadament, per què passa això? Doncs miri, perquè la ciutat de Mataró, si m'escolta, la ciutat de Mataró factura a les seves empreses la meitat que les que Granollers, i té el doble d'habitants. Mataró factura la meitat que la ciutat de Granollers, les seves empreses. La musculatura econòmica és més elevada, fantàsticament més elevada, el doble que Mataró. Facturem el mateix que Sabadell, i vostè té les dades aquí, miri la taula de l'apartat 5. Granollers factura el mateix que Sabadell. Per tant, el pes del nostre IAI és molt elevat, afortunadament, però home, no posi la repercussió d'aquest IAE
a la butxaca dels contribuents normals i corrents. No sumi pas tasgalló amb el veí de la cantonada. No ho faci, perquè efectivament aquests 400 euros que hi ha entre l'IBI i la despesa, l'ingrés total en impost sobre la ciutat, té que veure amb una cosa que es diu IAE, si no m'hi diu. És fàcil de veure, és molt fàcil de veure, i vostè té prou coneixements com per saber que això és així. Aquesta ciutat té, afortunadament, més ingressos que altres, simplement perquè té un volum d'empreses més elevat que altres, que factura bastant per sobre de la mitja dels municipis del nostre entorn. Ja li dic, el doble que Mataró, igual que Sabadell, recordo, Mataró té el doble de Granollers, Sabadell té entre 3 i 4 vegades, i diguéssim 1 milió d'euros i poc per sota de Terrassa. Fixi's, és mèrit de l'Ajuntament? No, és mèrit de la ciutat, que té aquesta planta industrial tan potent. Però, escolti, no ens enredem. Quan parlem d'ordenances fiscals i quan parlem de l'afectació dels ciutadans i de la pressió fiscal dels ciutadans, parlem del que paguem per als impostos quotidians. No parlem de cap altra cosa. Per tant, sisplau, diguem les coses pel seu nom. És molt difícil de rebatre això. Jo el convido a aquest exercici. Vagi a veure tots els rebuts d'IBI, sumi i divideixi. És molt fàcil. És molt fàcil. I li donem les xifres que li dic jo. Són xifres que dona la Diputació, no me les inventades. Per tant, aquesta és la situació. Simplement, afortunadament, i això és el que ens permet tenir millors resultats que altres indrets, és que tenim una base fiscal més elevada. Home, bastant més elevada que Santa Coloma de Gramenet. Efectivament, Santa Coloma de Gramenet té més, gairebé, no sé, deu tenir uns 140.000 habitants, no sé exactament la xifra. Però sap quan facturen les empreses de Santa Coloma de Gramenet? És a dir, sap que no hi ha empreses de Santa Coloma de Gramenet? Ho sap, no? Sap quan facturen el conjunt d'empreses de Santa Coloma de Gramenet? No arriba al milió d'euros. Està molt per sota el milió d'euros. Per tant, sisplau, posem les coses allà on te toquen, posem les dades allà on te toquen, i si parlem dels ciutadans i les ciutadanes, que és del que hem de parlar, home, posem la veritat i la realitat i l'objectivitat pel davant. Em sembla que és essencial per poder tenir un debat polític serè. Vots favorables a passar la proposta? 14 vots contraris? 10 abstencions? 1. Moltes gràcies, queda aprovada la proposta. Passem als següents punts, que són modificacions de pressupostos, modificacions de crèdit. La senyora secretària les anirà llegint i passarem a votació perquè han estat ja treballades a la comissió informativa. Bé, el punt número 5 de l'ordre del dia, el que es proposa al ple és aprovar inicialment l'expedient de modificació del pressupost del patronat municipal del museu en la modalitat de suplement de crèdits per un import de 2.835,18 euros i expos... No, o sóc jo, disculpa. Començo a tenir problemes de... No, ara? Millor? O vostè puja el volum. Sí, ara millor? Sí. Ara, gràcies. Bé, en aquest expedient el que es proposa és aprovar inicialment l'expedient de modificació del pressupost del patronat municipal del museu per en la modalitat de suplement de crèdit per un import de 2.835,18 euros, sotmetre a informació pública aquest acord mitjançant la publicació d'anuncis al butlletí oficial de la província i al tauler d'edictes per un període de 15 dies durant el qual els interessats podran examinar-los i si no es presenta cap reclamació esdevenir aprovat definitivament aquest acord. En tot cas, s'ha demanat votació en aquest apartat. Vots favorables a la proposta? Seran 13. Vots contraris? Cap. Abstencions? 12. Per tant, quedaria aprovada la proposta. Passem al punt número 6. També és una modificació de crèdits, en aquest cas també del patronat del museu. Endavant, senyora secretària. En aquest cas es proposa igualment aprovar inicialment la modificació del pressupost municipal del museu del patronat del museu en la modalitat de crèdit extraordinari per un import de 6.000 euros, igualment sotmetre a informació pública aquest acord en els mateixos termes que he esmentat anteriorment. Moltes gràcies, el tornem a sotmetre a votació. Fos favorable a la proposta? 13 vots contraris? Cap. Abstencions? 12. Per tant, també quedaria aprovada la proposta. Passem al punt número 7, que és una altra modificació de crèdits, en aquest cas ja de l'Ajuntament de Granollers. Endavant, senyora secretària. En aquest cas el que es proposa és aprovar inicialment l'expedient en la modalitat de suplement de crèdit per un import total de 116.430,60 euros amb el detall que consta la proposta d'acord i sotmetre també aquest acord a informació pública en els termes esmentats anteriorment. Moltes gràcies. També aquí s'ha demanat ja directament la votació. Vots sobre la proposta? 13. Vots contraris? Cap. Abstencions? 12. Anem al darrer punt d'aquest bloc, de l'àrea de Govern i Economia. El punt 8 també és una altra modificació de crèdits.
que s'aprovaria inicialment en la modalitat de crèdit extraordinari per un import de 118.000 euros i també es sotmetria a informació pública. Tornem-hi, vots favorables a la proposta. 14, vots contraris, cap, abstencions, 11. Per tant, quedaria aprovada la proposta. Passem ara, canviant de comissió informativa, anem a la comissió informativa de l'àrea de territori i ciutat, el punt número 9, és un punt en el que es proposa la aprovació del text reforç de la modificació puntual de planejament de determinats articles que afecten a les zones industrials de la ciutat. Endavant, senyora secretària. Bé, en aquest punt el que es proposa és, atenent al fet que el ple de l'Ajuntament el 25 de febrer de 2014 va aprovar provisionalment la modificació puntual dels articles 210, 212, 213, 216 i 217 de les normes urbanístiques del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, que va remetre aquest acord i tota la documentació que l'integra la Comissió Territorial d'Urbanisme i que aquesta Comissió Territorial, en sessió de data 25 de setembre de 2014, va formular una sèrie de prescripcions suspenent la tramitació d'aquesta figura de planejament fins que no s'aprovés un text refós per part de l'Ajuntament, elaborat aquest text refós que incorpora totes les prescripcions que ens va formular la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona i que inclou també la incorporació de determinades prescripcions que ens han fet arribar als organismes de la Generalitat de Catalunya, com són la Direcció General de Protecció Civil. Es proposaria al ple municipal aprovar la verificació del text refós de la modificació puntual dels articles 210, 212, 213, 216 i 217 de les normes urbanístiques del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Granollers i elevar tota la documentació a la Comissió Territorial d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya per tal que procedeixi a la seva aprovació definitiva. Doncs gràcies. Bé, aquest punt ha estat també reiteradament tractat de la comissió informativa, compta amb l'acord de tots els grups municipals i per tant quedarà aprovat per unanimitat. Passem a la comissió informativa de l'àrea de serveis a la persona. El punt número 10 és un dictamen a partir del qual es proposa aprovar l'addenda del conveni amb la Generalitat per tal de transferir fons a les escoles municipals. Endavant, senyora secretària. Bé, en sessió de data 29 d'abril de 2014, el ple municipal va aprovar el conveni de transferència de fons de l'Administració de la Generalitat de Catalunya mitjançant el Departament d'Ensenyament pel finançar el funcionament dels centres educatius de titularitat municipal que integren el Servei d'Educació de Catalunya per l'any 2014 i l'ajust del període juliol-desembre de 2013. En aquest mateix acord es feia constar al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya que aquest Ajuntament entenia que s'estaven exercint facultats delegades i, per tant, la Generalitat de Catalunya havia de dur a terme les actuacions necessàries per formalitzar aquesta delegació. Igualment, se li indicava que, de conformitat amb el que disposa l'article 57b de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local, havia d'incorporar la clàusula de garantia que garantís, com el seu nom indica, la percepció dels fons previstos en aquest conveni a favor de l'Ajuntament en cas que per part de la Generalitat no es donés compliment a les previsions contingudes al conveni. El 22 d'octubre de 2014, el Departament d'Ensenyament ha tramès a aquest Ajuntament un addend d'aquest conveni per un import total de 401.139,84 euros, que complementa l'aportació inicialment prevista al conveni que he esmentat anteriorment i que preveia un import de transferència de 9.261.878,89 euros. I el que es proposa al ple municipal és aprovar l'addend d'aquest conveni de transferència per l'import que s'indica i tornar a reiterar el mateix que es va indicar amb anterioritat al Departament d'Ensenyament. En primer lloc, que entenem que s'està fent ús de competències delegades per part d'aquest Ajuntament, competències que corresponen a la Generalitat de Catalunya, i en segon lloc, continua sense incorporar-se la clàusula de garantia a la que la normativa obliga. Moltes gràcies. Aquest tema també ha estat tractat en comissió informativa i és conegut per tots els grups. Ningú... No, va ser passat directament per la Junta de Portaveus per ser exactes. Exacte. No, en tot cas, es va veure la Junta de Portaveus i compta amb el suport dels grups, per tant, quedaria també aprovat per unanimitat. Passem a les mocions. Apartat de Junta de Portaveus, endavant, senyora secretària. La primera. La moció que presenta el grup municipal socialista en relació a la defensa de la Llei de Salut Sexual i Reproductiva i de la interrupció voluntària de l'embaràs ha estat aprovada per la majoria absoluta de la Junta de Portaveus, amb els vots a favor de tots els grups municipals i el vot en contra del grup municipal del Partit Popular.
La part dispositiva d'aquesta moció preveu el següent. Primer, reconèixer el dret a una maternitat lliurement decidida que implica, entre altres coses, que les dones decideixin sobre el seu embaràs i que aquesta decisió conscient i responsable ha de ser respectada. Segon, felicitar les diverses entitats i plataformes ciutadanes, especialment de dones, que amb les seves protestes al carrer han obligat el govern d'Espanya a retirar la proposta de reforma de la llei de l'avortament que volia fer i instar a les entitats i plataformes que continuïn amb la pressió social per retirar el recurs d'inconstitucionalitat que el Partit Popular va presentar contra la Llei Orgànica 2/2010 de 3 de març de Salut Sexual i Reproductiva i de la Interrupció Voluntària de l'Embaràs. Tercer, instar el govern del Partit Popular a retirar el recurs d'inconstitucionalitat que van presentar contra la Llei Orgànica 2/2010 de 3 de març de Salut Sexual i Reproductiva i de la Interrupció Voluntària de l'Embaràs i rebutjar la regressió que això suposaria. I quart, traslladar aquests acords al govern de l'Estat, al govern de la Generalitat de Catalunya i als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies. Passem a la segona, que... És una moció presentada pels grups municipals d'Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa i el grup municipal del Partit Socialista sobre el dret de remuneració als autors dels préstecs de les seves obres realitzades a les biblioteques. Aquesta moció ha estat aprovada amb els vots a favor de tots els grups municipals i el vot en contra del grup municipal del Partit Popular, per tant aprovada per majoria absoluta. La part dispositiva preveu el següent. Primer, rebutjar el contingut del Reial Decret 624/2014 i demanar al govern espanyol la seva retirada. Segon, instar el govern de l'Estat espanyol a elaborar un nou Reial Decret tenint en compte les consideracions exposades i que siguin els governs de l'Estat espanyol i de la Generalitat de Catalunya qui incorporin en els seus pressupostos les partides per fer front a un cànon fix per l'adquisició d'obres fruit del diàleg i consens amb el conjunt d'actors afectats. Tercer, insta el govern de la Generalitat de Catalunya a negociar amb el govern de l'Estat espanyol a que incorporin en els pressupostos de l'exercici 2015 una partida específica suficient que permeti cobrir aquest cànon bibliotecari de les biblioteques municipals. Quart, insta el govern de l'Estat espanyol a recuperar els objectius i els mecanismes de cooperació previstos en el Plan de Fomento de la Lectura, en el programa d'adquisició i millora de les col·leccions de les biblioteques públiques del país i formulat amb la cooperació de la Generalitat en l'àmbit de Catalunya. I cinquè, donar trasllat als presents acords al govern de l'Estat espanyol, als grups parlamentaris del Congrés, al govern de la Generalitat de Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i a la Federació de Municipis de Catalunya i a la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Següent moció. La moció presentada pels grups municipals de Convergència i Unió, Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa i Acció Granollers, instant a l'Ajuntament de Granollers a donar suport al procés participatiu del 9 de novembre 2014, està rebutjada per majoria absoluta de la Junta de Portaveus, amb els vots a favor dels grups proposants i els vots en contra dels grups municipals del Partit Popular i del Partit Socialista. I per últim... La moció presentada pel grup municipal socialista davant la celebració d'una consulta per decidir el futur polític de Catalunya està aprovada per majoria absoluta de la Junta de Portaveus amb els vots a favor del grup municipal proposant, l'abstenció dels grups municipals d'Acció Granollers, Convergència i Unió, Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa Entesa i el vot en contra del grup municipal del Partit Popular. La seva part dispositiva, preveu el següent. Primer, expressar la voluntat de l'Ajuntament de Granollers de facilitar la celebració de l'esmentada consulta, tot col·laborant en aquells aspectes que en sigui requerit pel Govern de la Generalitat per tal de fer possible que tots els ciutadans i les ciutadanes que ho desitgin hi puguin participar. Segon, reclamar que els catalans i les catalanes es puguin pronunciar lliurement en un referèndum sobre el futur de Catalunya. I tercer, expressar el nostre suport a les institucions nacionals catalanes, al Parlament i la Generalitat de Catalunya, que encarnen l'expressió de la voluntat democràtica d'autogovern del poble de Catalunya. I quart, donar compte d'aquesta resolució al president de la Generalitat de Catalunya, al president del Govern d'Espanya, a la presidenta del Parlament de Catalunya i al president del Congrés dels Diputats i al Senat perquè ho traslladin als respectius grups parlamentaris. Moltes gràcies. Tanquem aquest apartat de Junta Portaveus. Passem ara al torn de prec per a altres interpel·lacions. Senyor Mur. Endavant. Gràcies. És un prec en relació al tauler de dictes. A l'abril de 2014, si no estic mal informat, en el marc de l'oficina virtual d'atenció ciutadana
es va implantar el Toll d'Edictes. Per tant, diguem-ne, és un aspecte virtual, una web on s'hi pot accedir a buscar informació. En aquest Toll d'Edictes hem constatat que si bé s'hi pengen els acords que s'han establert en el ple, per exemple, posem un exemple concret, com era el reglament dels centres cívics, no? Vull dir que vam acordar tirar endavant aquest reglament, en el Toll d'Anuncis hi ha l'acord, però no hi ha el document relatiu al reglament. Per tant, l'exposició que se'n fa és nul·la en aquest sentit del propi reglament i per tant les aportacions que hagin de fer els ciutadans no es poden fer en facilitat. No dic que no estigui l'accés dels ciutadans en algun lloc o altre, en la UAC, amb un paper per allà darrere, jo no dic pas que no. També em consta que hi ha un PC en la UAC on te pots anar-hi i buscar, però el document del reglament dels centres cívics no hi és. Som conscients que hi ha coses que no les podem penjar en el Toll d'Edictes perquè la llei de protecció de dades ho prohibeix, però precisament reglaments o plans, que són coses que no tenen cap implicació amb la llei de protecció de dades, els hauríem de penjar. Per tant, el prec que els hi faig és de que no només es pengin els acords, sinó que es pengin els documents que hem acordat perquè en la fase d'exposició els ciutadans i ciutadanes hi puguin fer les seves al·legacions o les seves aportacions. Gràcies. Prenem nota i controlarem l'eficàcia d'aquest procediment, tot i que la pàgina web de l'Ajuntament sí que, en el seu global, sí que hi té el reglament que vostè esmenta. No, segurament no la finestreta que vostè fa referència, però sí que hi és en la pàgina web. Senyor Casanovas? Sí, gràcies, alcalde. El mes de gener es va aprovar que sancionaria les entitats financeres que tinguin pisos buits a la ciutat. El ple de juny vaig fer la pregunta de com estava la situació, si el tema dels expedients, i se'm va respondre que n'hi havia 21 d'oberts. Estem a octubre, el que volia saber és si continua havent-hi aquests 21, si n'hi ha més, en quin procés estan aquests expedients, si s'han arribat a acords o es té previst sancionar alguna entitat per tenir més de 2 anys un habitatge buit. Gràcies. Bé, moltes gràcies al senyor Terrades. Si la memòria l'acompanya, li farà li donarà la informació i en tot cas li pot detallar tranquil·lament després la informativa, però en tot cas fins allà on li arriba la memòria té la paraula. A la informativa li donaré més detalls del nombre exacte d'expedients que s'han obert, perquè se n'obren tot sovint. Un cop els serveis d'inspecció de l'Ajuntament, després de fer diverses comprovacions, detecten que alguns d'aquests habitatges fa més de 2 anys que estan desocupats. És cert, el mes de juliol o juny li vaig contestar que ja n'hi havia 21 d'oberts, que són els primers que s'han formalitzat. Vostè sap que hi ha uns plaços determinats perquè les entitats bancàries o les empreses vinculades ens expliquin o ens diguin què és el que pensen fer. Hi ha tràmits d'audiència, etc, etc. El procés administratiu és farragós perquè estem en un estat garantista, cosa que no tinc res a discutir. Aquests primers 21, pel que em diuen els serveis jurídics, jo crec que en un termini màxim d'un mes estarem en disposició de si no... Perquè els arguments que ens han donat, en tot cas sí que aquest és un tema que voldria contrastar, és que ja han posat a disposició algunes d'aquestes entitats bancàries del govern de la Generalitat de Catalunya alguns dels seus actius. Després no concreten a on, jo em sembla molt bé que algunes d'aquestes entitats financeres hagin posat, si els meus números no estan equivocats, al voltant d'uns 1.500 habitatges en el conjunt del territori de Catalunya, que és una xifra absolutament insatisfactòria, perquè l'objectiu no és tant sancionar les entitats financeres, sinó que posin part del parc d'habitatge que tenen, en funció de les necessitats que tenim detectades en el conjunt del país, també a Granollers, a disposició o bé de les entitats socials o bé de l'Ajuntament o bé directament en els propis ciutadans. Que hi hagi una cartera, un parc d'habitatge públic de lloguer i sobretot de lloguer social.
Jo crec que aquests primers 21 expedients que es van obrir, aproximadament d'aquí un mes, mes i alguna cosa, estarem en disposició, si no s'ha posat a disposició de l'administració aquests habitatges perquè compleixi una funció social, de posar les primeres sancions. Però en tot cas ja li detallaré a la comissió informativa. I els altres segueixen el seu camí. Una altra qüestió particular, com es deia, senyor? Endavant, senyor Germán Sequier. Gràcies, alcalde. Em volia referir al ple del passat 30 de setembre, en el qual un dels temes que va ocasionar el debat sobre el compte municipal, no? El rendiment de compte. I en aquest tema, una vegada més, va sortir de forma reiterada i repetitiva doncs la lamentació o la queixa del retard de la Generalitat en el pagament del deute d'escoles Bressol, que era cert, vull dir que no és que fos una qüestió incertesa. Va haver-hi un debat entre diverses persones del consistori, fins i tot es va utilitzar la paraula traïdoria en un cert moment, i que bueno, ja es va aclarir finalment i va quedar establert com l'alcalde mateix va donar una fórmula sobre la qüestió. Al cap de pocs dies, el 6 d'octubre concretament, a la premsa va sortir el comunicat o la nota de premsa com que ja s'havia cobrat els 304.000 euros d'aquell deute de la Generalitat envers les escoles Bressol. Sí? Llavors, el prec que voldríem fer és que freqüentment i sempre que es pot o sempre que podeu, aprofitant que el Pisuerga passa per Valladolid o que el Congost passa per Granollers, per fer-ho diferent, doncs reiteradament parleu i lamentem aquesta situació, que no és que a nosaltres ens agradi, però que potser podíem deixar-la ja una mica establerta i parada. No? Avui jo creia que en l'últim punt, els 401.000 euros que s'ha aprovat l'addenda, doncs penso que és una notícia positiva i potser valdria la pena doncs, tenir-la present també. No? Resumint o acabant, volia fer un prec, o potser dos. Un primer, doncs demanar que posem fre ja aquesta reiteració de sempre que es pot recordar de que hi ha un deute i que no es paga. I si això no pot ser, el segon prec seria que quan alguna vegada doncs, se solucioni positivament una situació també doncs, que se'ns comenti, perquè dona la circumstància que el dia 30 de setembre va ser quan es va pagar aquest deute, segons hem constatat. De manera que quan estàvem aquí fent aquell debat ja se sabia que el deute estava pagat. Gràcies. Bé, pels peculiars mecanismes que té la Generalitat de fer lliurament de documents, en aquell moment la regidora òbviament no ho sabia. I en tot cas, com que hi ha mitjans de comunicació que segueixen el tema, en el moment en què vam tenir constància del cobrament ho vam fer públic, que és el que pertoca. Vam fer públic que s'havia pagat un deute del 2011. Recordem-ho també. I en tot cas, si hi ha una realitat que és objectiva i és que la Generalitat ens deu forces diners, jo crec que a l'open data que ens reclamava el senyor Mur i a la realitat concreta de cada dia, és bo que els ciutadans ho sàpiguen. És bo que els ciutadans ho sàpiguen, igual com és bo que els ciutadans sàpiguen quina és la relació que té doncs, financerament Catalunya amb el conjunt de l'Estat. És pura transparència, per tant, nosaltres el que volem és que els ciutadans tinguin una informació de qualitat, tant quan es dona el pagament com quan no es dona. I en tot cas, avui el tema que s'ha portat és un tema molt ajustat i molt tècnic, perquè té que haver una negociació molt llarga de diners que haurien d'haver cobrat també. Estem contents de prendre aquest acord, però el prenem amb alguns mesos de retard, cosa que ens havíem estalviat de dir fins ara. I en tot cas el que es tracta ara és que efectivament es compleixin els terminis i puguem tenir aquests diners a disposició d'una cosa tan senzilla com és pagar els sous dels mestres i les mestres de les nostres escoles,
i de pagar les despeses de les escoles municipals. En tot cas, tindrem en compte la seva observació, senyor Carmenzequiel. Gràcies. Alguna altra qüestió? Gràcies.